I en aquests moments declara davant el jutge el detingut ahir com a presumpte autor dels incendis provocats en 7 vehicles i un ciclomotor a Manacor. Es tracta d'un jove resident al municipi. La policia tenia indicis evidents que els incidents, els incendis, havien estat provocats perquè els vehicles es cremaven un per un i les flames s'iniciaven sempre al mateix punt, el motor, la part més inflamable. La investigació, però, no ha conclòs i es continua indagant per determinar-hi possibles còmplices o col·laboradors.